I ara mateix van proposar de fer donar-li els noms a les sales de plens de dones importants de Tordera. També hem fet propostes com la moció del riu per fer que sigui més sostenible i que la biodiversitat dels rius es mantingui molt més viva. També van presentar mocions com la de les vies ciclables al principi de la legislatura, però encara ni s'ha fet un estudi de si podem o no podem, ni s'ha parlat amb els ajuntaments veïns per veure si es poden, perquè es tractava de connectar amb vies ciclables tots els municipis colindants i, a més, fer de Tordera un poble que es pogués moure en bicicleta, amb carrils bicis disgregats, o sigui, una mica s'ha de fer, evidentment, un estudi i ha de ser un projecte bastant complet, perquè, si no, no anirem mai en res.